Hola, matestuberos! Anem a veure un altre exercici on podem aplicar el teorema de Pitàgores. En aquest cas tenim un quadrat de 10 centímetres de costat, no? El quadrat de fora, aquest gran, el groc, i en aquest quadrat s'inscriu un altre de més petit, que seria aquest blanc. I els vèrtexs del qual es troben al punt mig del gran, és a dir, que això d'aquí és el punt mig, no? Perquè els vèrtexs són els punts on s'uneixen dos costats d'un polígon. I ens demanen quin serà el perímetre del quadrat inscrit, no? El perímetre del quadrat inscrit, perímetre, us en recordeu que és igual al perímetre? El perímetre és igual a la suma dels costats d'un polígon. En aquest cas, el perímetre del quadrat blanc, no? Què serà? Doncs si li posem C a cadascun dels seus costats, què serà? Serà igual a C més C més C més C, és a dir, 4 vegades C. Perímetre igual a 4 vegades C. I ara quin serà el nostre objectiu? Doncs saber quan val la C. Com ho podem saber? Bueno, anem a veure, anem a observar una mica i pensar, és molt important pensar. Aquest quadrat groc fa de costat 10 centímetres. I ens diuen que aquest vèrtex està al punt mig del quadrat groc. Per tant, aquest costat d'aquí quan farà? Efectivament, la meitat de 10 farà 5 centímetres. I aquest d'aquí també, no? Seran 5 centímetres. I què tenim aquí? Un angle de 90 graus. Per tant, tenim un angle de 90 graus, dos costats d'un triangle, podem aplicar el teorema de Pitàgores per trobar el costat C. Llavors, què deia Pitàgores? La hipotenusa al quadrat és igual a la suma dels costats al quadrat. Quina és la nostra hipotenusa en aquest triangle d'aquí? La C, no? La C serà la hipotenusa. C al quadrat serà igual a 5 al quadrat més 5 al quadrat, la suma dels costats al quadrat. Per tant, la C serà igual a l'arrel de 25 més 25. Així doncs, serà igual a l'arrel de 50. Fem l'arrel de 50 a la calculadora i sabrem que la C val 7,07 centímetres. Així doncs, què ens està demanant l'enunciat? No hem acabat aquí. Molt típic dir, la hipotenusa és això i ja hem acabat. No. L'enunciat ens demana el perímetre del quadrat inscrit. És a dir, ens demana la suma d'aquests 4 costats d'aquí. Així que, vamos a ello. Hem dit abans que el perímetre era 4 per C. Sabem que la C val 7,07. Així doncs, només s'ha de substituir 4 per 7,07. Això ens donarà 28,28 centímetres. I ja ho tindríem. Ja tindríem la solució del problema. És aquesta d'aquí, la resposta. Vinga, nois i noies, a repassar i practicar.